servei i també de l'empresa de gas natural, que ha fet un gran esforç per estar en un projecte que jo crec que és sincerament important per la ciutat, per la comarca, però també per al país, per demostrar això, que fent servir una combinació de les diverses energies, des de la fotovoltaica, a la biomassa... O la... Responsables del projecte en Quintes. Efectivament, Olot és aquestes darreres jornades el centre de bones notícies. Una, d'abast mundial, el Premi RCR, que fa poca estona he volgut agrair i felicitar en persona, però que ja no volia, si no coneix la notícia, vaig a felicitar per telèfon. Situa Olot en el mapa del talent, de la creativitat, de l'excel·lència. Però avui no és menor la notícia que ens aplega. Perquè també a Olot, avui, podem estar feliços d'un excel·lent exemple de col·laboració público-privada, efectivament, però a més innovadora i a més comprometa socialment i ambientalment.